tenim, ja no pot, el Jean-Claude ja no pot. Ja no pot. Arribem a l'ermita i a la torre de l'aldea. Pujat a la torre. Respira tranquil·litat. Aquí baix, respira tranquil·litat. Marxa provisionalment el guia, però crec que el retrobarem al llarg del matí. Ple de caragols Maçana. Aquí, per una mica trista de l'excursió del món. Aquí el tenim. No ens hem equivocat. Ho hem trobat a la primera. Aquí a dins del búnquer. Dins del búnquer. Eucaliptus monumentals del Mas de Bernis. Al nivell de l'alzina de Mas d'Escoda.
sabem si podrem anar a la Torre de la Candela, eh? Però, oh, miracle! Oh, miracle! Aquí tenim un tub de pas que ens hi pot anar directament. Uau! La Torre de la Candela, el mestre Bocabadat. Oh. I allà tenim ja el generós. El generós, el veurem per allí, també observant, i fins i tot el sargento. Ai, ai, ai. Bé, un membre de l'equipar està pujant. Molt bé! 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 Girar, arbres i muntanyes, esdevindrà el seu ardent.